hi ha 3 vessants, que és l'esportiva, la que seria més institucional i la que hem anomenat lúdico-social festiva. Carai, si fas un cartell d'això l'hauràs de posar en horitzontal, Aquí és on estem nosaltres, o sigui, aquesta és la meva àrea en concret, tot i que, diguem, estem amb en Pasqui i amb en Pere Arnau, doncs, pensem una via molt grossa en aquest sentit, se n'ha de provar, aquesta ciutat del bàsquet, diguem, a Cabella, se n'ha de provar per durant molt de temps. Hem de ser la millor ciutat del bàsquet que s'ha fet. Molt bé, què farem? Doncs tu em coneixes, no? O sigui, saps, diguem, que ens agrada, diguem, molt de muntar una performance com toca. Entre d'elles en tenim unes quantes muntades. La primera en què la podrem viure? Jo crec que és que se m'ha apagat l'ordinador de cop. Ostres, no sé. Uau, m'he quedat sense bateria. Jo no recordo de memòria. No recordo de memòria, diguem, de què anava. Venia amb un Apple, queda de conya, passa que falta bateria. Clar, que bateries aquestes, diguem, que t'entreguen avui a Mozart.